totes aquestes oportunitats, mentre siguin així de tímides, de pobres, no hi ha problema. Atenció que el xut també, el rebot i el gol. Gol, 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 gol. Gol del Girona. El primer gol del partit ho estàvem avisant precisament d'Iker Almena. Ha tingut una miqueta de fortuna en el rebot i això ha fet que Mario no pogués acabar de veure per on anava la pilota. Veiem la repetició, està a dins l'àrea, engalta amb l'esquerra, el rebot que despista el porter i acaba la pilota al fons de la xarxa. Doncs això passa moltes vegades quan tu estàs en una dinàmica. Recupera de forma legal el Girona, que pot sortir al contraatac, corre per aquesta banda dreta Almena, i ha rebut el set gironí, encararà el seu defensa, el deixa a terra amb el retall, encara Almena amb el gol. Golaç el que acaba de firmar Iker Almena, deixant a terra el defensor, colant-se, escabullint-se entre els defenses, i la definició perfecta, envia la pilota al fons de la xarxa. Veiem la repetició deliciosa, la jugada d'Almena, el retall, el deixa a terra només amb la bicicleta, s'escabull, com dèiem, entre els defenses i acaba enviant la pilota al fons de la xarxa. 2-0 pel Girona, aquest gol de la semitranquil·litat que parlàvem abans. El millor jugador del Girona amb diferència, el jugador més decisiu de tots, ha marcat el primer gol, era el màxim golejador d'aquesta temporada, autèntic golaç el que acaba de marcar l'extrema del Girona. És veritat que té una mica de fortuna, no? Perquè està bé el dribbling, però segurament no és tan clar, no? Com perquè caigui a terra, després s'esmuny cap a dintre, acció molt bonica de l'extrem del Girona.